Bé, bones una altra vegada. Avui us porto un clàssic entre els clàssics. És el Mirall trencat de la Mercè Rodoreda. Una obra que ara us explicaré una tonteria, però que jo crec que no situarà bé en el problema que us vull plantejar. És una obra excel·lent, és un clàssic, s'ha de llegir. I quan el vaig començar a llegir aquest estiu, convençut de que jo havia llegit aquest llibre ja, vaig començar a llegir-lo i quan portava ja uns quants capítols vaig pensar, però si això no ho he llegit mai, si aquest llibre, aquesta història no em sona, si això no, aquests personatges no els conec, no entenc com pot ser que jo cregués que això ho havia llegit. Bueno, i vaig continuar llegint el llibre, evidentment, i quan arribo al final del llibre, ostres, si això ja ho havia llegit, si aquest final jo ja el sabia, no? Clar, què ha passat aquí? Què ha passat aquí? Doncs segurament que aquest llibre me'l van fer llegir, la veritat és que no ho sé, a l'ESO o al batxillerat, imagino, I no és un llibre per llegir amb aquestes edats, ni de bon tros. És a dir, és un llibre molt complex, és un llibre per llegir més d'una vegada, perquè explica la història de diverses nissagues dins d'una família, o de diverses famílies, però diguéssim al voltant d'una casa, de diverses generacions que passen una sèrie d'aventures i desventures i que a vegades te perds. És d'aquells llibres que aniria bé un quadre genealògic al final del llibre, no? I que per tant ho fa complex perquè van passant les èpoques, van passant els personatges se fan grans, canvien, es relacionen de forma diferent entre ells, i per tant, diguéssim, és una novel·la complexa, que no us enganyi, hi ha capítols molt curts, que sigui molt fàcil de llegir, que realment jo crec que en el seu moment devia ser força innovador aquesta manera d'explicar les coses, però que igualment no li treu complexitat, al contrari, el fa molt complex aquest llibre. I per tant jo crec que llegiu-lo quan sigueu més grandets, llegiu-lo quan tingueu 25, 35 anys, bueno, no sé, però no el llegiu quan tingueu 13 o 16 anys, perquè jo crec que no té cap mena de sentit, no entendreu absolutament cap cosa, i com jo, potser probablement només us quedareu amb el final impactant i sorprenent, i el gir absolut, pràcticament de gènere, que fa al final de la novel·la, no? Crec que és una novel·la molt ben escrita, d'una forma sublim, meravellosa, amb un vocabulari increïble, amb una manera d'explicar les coses fascinant, amb personatges molt complexos, que, insisteixo, els veus transformar-se al llarg de la novel·la perquè va passant tot el segle XX amb ells, i que per un historiador com jo, per tant, és molt suggerent aquest pas del temps, no? I he anat prenent notes en aquest sentit. És una història de violència, també, és una història de la violència en la societat catalana, de la violència de classe, de la violència entre els personatges, de la violència amb un mateix, i per tant és una novel·la sovint dura, amb situacions, diguéssim, complexes de gestionar emocionalment pels personatges, però també pel lector, que ens explica, una vegada més, jo crec que amb la Mercè Rodoreda això ho fa molt bé, que explica una mica la història del país i de la seva gent, la història de les relacions socials, de classe, entre amos i treballadors, entre el servei i el burgès, i per tant aquí s'expliquen coses dures, complexes, també des de la mala llet, però a vegades des de la honestedat, des de personatges que són naïfs o que tenen bona voluntat i d'altres que no en tenen gens, no? I per tant aquí hi ha coses molt interessants i molt suggerents que crec que val la pena tindre en compte. No vull fer spoilers, jo crec que al final us sorprendrà moltíssim i que és molt d'agrair perquè te deixa amb un alè, amb una alenada d'aire fresc a la boca absolutament fascinant, el final del llibre, i que fa que es quedi amb tu. Es va quedar amb mi quan el vaig llegir fa 1000 anys i me va tornar quan ho vaig tornar a llegir ara,
i crec que bueno, és un exemple de com la Mercè Rodoreda i la seva obra és absolutament immortal. Recomanadíssim, El mirall trencat, de la Mercè Rodoreda, que a més n'hi trobareu més edicions. I per part meva això és tot. Merci i ens veiem al següent vídeo.